D'acord? Respecte del bon govern i del govern obert, no m'hi extenc, teniu les definicions, la professora Chaqués ja us haurà comentat abastament aquests dos temes. Respecte dels grups d'interès, tampoc em detindré perquè ella és el seu àmbit d'experiència, amb la qual cosa tampoc val la pena que jo em detingui ara, però sí que em detindré en aquesta definició, en la definició de publicitat activa. I se'ns diu que és un deure dels subjectes obligats de fer públics d'ofici els continguts d'informació pública que determini la llei. Fixeu-vos que aquí ja ens està dient continguts d'informació pública que determini la llei. Aquí és el que jo em refereixo amb tipus nominats d'informació pública. Doncs tenim tot el catàleg d'ítems relatius a la publicitat activa i per tant aquests conformen uns tipus d'informació que la llei ja ha determinat que per se són d'obligada difusió. Passem al punt 2 del sumari de la sessió d'avui. Un cop hem abordat ni que sigui breument les principals definicions que inclou la llei, i aquí abordarem el tema dels subjectes obligats. Veureu que hi ha diferents categories, o que jo de forma una mica pedagògica intento diferenciar entre diverses categories de subjectes obligats. Tenim una primera categoria en els quals la llei els obliga de manera màxima i directa. I què incloem en aquesta primera categoria vinculats de forma màxima, és a dir, hem de complir amb totes les obligacions de la llei i de manera directa? Doncs aquí tenim l'administració territorial, per tant, l'administració autonòmica i la local, tots els ens instrumentals d'aquestes dues administracions, d'acord, organismes i ens públics, societats participades majoritàriament o vinculades, fundacions del sector públic. Per tant, veieu que aquí la forma jurídica, ja sigui pública o privada, la personalitat jurídica, a la llei li és indiferent. Si és sector públic, per tant, administració instrumental està inclosa. D'acord? També se'ns diu consorcis o altres formes associatives queden formats, òbviament, o participats per aquesta administració territorial, també queden inclosos, i els ens vinculats i societats mercantils que tinguin participació majoritària d'aquests consorcis o altres formes associatives també queden inclosos en aquest primer grup de vinculació màxima i directa. Fixeu-vos que la llei, a banda d'administració territorial i el seu aparell instrumental, també ens diu les entitats amb independència funcional o autonomia especial reconeguda per llei, per tant, les agències reguladores de sectors específics, d'acord, les agències reguladores sectorials, també queden inclosos dins d'aquest primer grup de vinculació màxima i directa. La llei també ens diu l'administració corporativa, col·legis professionals, corporacions de dret públic, en allò que fa referència a les seves potestats públiques o les seves funcions públiques. Per tant, haurem d'anar a veure a la llei reguladora de cadascuna d'aquestes figures quines són les potestats públiques o les funcions públiques que la llei li atribueix. Per què? I això és important, perquè després, a part d'aquestes funcions públiques, els col·legis professionals i altres corporacions de dret públic el que fan també és una activitat de pressió. I en tant que vulguin realitzar activitat de pressió, em deien l'altre dia des del Departament de Justícia, s'hauran d'incloure en el registre de grups d'interès. D'acord? Per tant, aquí haurem d'anar amb bisturí per veure quan estan exercint funcions públiques i quan estan exercint activitats de pressió o de lobby. D'acord? Fixeu-vos que la llei també, amb aquest àmbit, amb aquesta voluntat d'ampliar al màxim l'àmbit d'aplicació subjectiva de la llei, també ens inclou les institucions del capítol 5è del títol 2 de l'Estatut d'Autonomia. Consell de Garanties Estatutàries, Consell Català de l'Audiovisual, Oficina Antifrau, Sindicatura, etc. Per tant, aquí aquests subjectes també queden inclosos dins d'aquesta primera categoria. I fixeu-vos que les universitats públiques de Catalunya i els ens dependents vinculats o participats per elles, més les societats mercantils i fundacions i altres ens instrumentals que creïn les universitats públiques, també queden inclosos en aquest grau de vinculació màxima i directa. Què implica aquesta vinculació màxima i directa? Doncs que són subjectes o estan subjectes a totes les obligacions de transparència activa. Per tant, han de publicar d'ofici tota aquella informació pública nominada. Els 100 ítems de transparència activa els han de posar a l'abast dels ciutadans sense que ningú els ho exigeixi. És a dir, per llei estan obligats a facilitar tot aquest cabal d'informació pública. Una altra qüestió molt important és que són subjectes passius del dret d'accés. És a dir, quan el ciutadà vol exercir aquest dret subjectiu reconegut per l'ordenament jurídic, a qui s'adreçarà serà a qualsevol d'aquests subjectes. D'acord? Hi ha d'altres subjectes vinculats a aquests que no són subjectes passius del dret d'accés, com veurem a continuació.
D'acord? Aquests subjectes del primer grup també queden vinculats per totes aquelles obligacions en relació al bon govern o al govern obert. I per tant, l'article 3F de la llei ens diu: aquests subjectes són administració pública als efectes de la llei. El que passa és que la pròpia llei no és coherent amb aquesta definició, perquè després acaba parlant d'institucions públiques, després parla d'administracions públiques però deixa fora algun d'aquests subjectes, amb la qual cosa, quan analitzeu cada precepte de la llei, heu d'intentar discernir a què s'està referint quan utilitza administració pública o institució pública o organisme públic. Aquí el legislador no ha estat molt curós amb les definicions. D'acord? Hem vist el primer grup de subjectes obligats, veurem ara el segon grup de subjectes obligats amb una vinculació secundària i jo li dic vinculació mediatitzada. Veureu per què. Fixeu-vos que estem parlant de persones físiques o jurídiques, i estem a l'article 3.2 de la llei, que exerceixen funcions o potestats administratives, que presten serveis públics i que perceben fons públics per a dur a terme les seves funcions. I ens diu per qualsevol títol jurídic presten activitats qualificades legalment com a serveis d'interès general o d'interès universal. Per exemple, doncs, concessionaris de les administracions públiques o adjudicataris de determinats contractes de les administracions públiques. Aquests subjectes, òbviament, no tenen les mateixes obligacions que les administracions públiques responsables dels serveis per als quals aquestes persones han estat contractats o concessionats. Per això dic que la vinculació és secundària i mediatitzada. Per què? Perquè les obligacions les ha de fer efectiva l'administració responsable del servei. Jo dic, què vol dir responsable? No hauríem d'haver dit competent, per exemple, d'una manera una miqueta més precisa. I en aquest supòsit, què han de fer aquests subjectes? Doncs han d'informar l'administració de les activitats directament relacionades amb les potestats i les funcions públiques, amb els serveis d'interès general o d'interès o qualificats com a universals, amb aquelles activitats relacionades amb la gestió dels serveis públics i dels fons percebuts, i a més se'ns diu que si més del 25% o més del 25% del seu volum de negoci prové d'activitats directament relacionades amb una administració pública, en aquest supòsit hauran d'informar les administracions de les retribucions dels seus directius. I aquí un company de l'OOC deia un dia, i deia molt encertadament, quan els directius d'aquestes grans empreses concessionàries de serveis de les administracions públiques posin a l'abast de l'administració i l'administració publiqui efectivament els seus sous, començaran a caure molts mites sobre com de ben pagats estem els servidors públics. D'acord? Fixeu-vos que és l'administració pública la responsable, la responsable per donar resolució a sol·licituds del dret d'accés en relació a aquests subjectes. D'acord? Serà ella la subjecta passiva del dret d'accés. És a dir, nosaltres no ens n'anirem a una empresa concessionària o adjudicatària d'un contracte per exercir el nostre dret d'accés, sinó que ens n'anirem a exercir el dret d'accés davant de l'administració pública, diu la llei, responsable de la prestació del servei o titular de l'activitat concessionada. D'acord? Fins aquí el segon grup de subjectes obligats per la llei. Tenim un tercer grup que tenen una vinculació específica, i en aquesta vinculació específica trobem doncs, els partits polítics i les seves associacions i fundacions vinculades, les organitzacions sindicals, organitzacions empresarials i altres entitats privades, i ens diuen si perceben ajuts públics o subvencions majors de 100.000 euros o si el 40% dels seus ingressos prové de subvencions o ajuts públics, si la quantitat, aquí hi ha una rata, d'acord, si la quantitat és de superior a 5.000 euros. D'acord? No 50.000, sinó 5.000 euros. Aquí hi ha una rata, us aviso. Val? Per tant, ahir, per exemple, a Girona, una companya d'un petit ajuntament deia: en aquest gran grup, perquè hi ha entitats privades més enllà de les organitzacions empresarials, dels sindicats i dels partits polítics i de les seves associacions o fundacions, diu, si un grup de jubilats, una associació de jubilats del meu poble, jo li concedeixo una subvenció de 5.001 euros, d'acord? I aquesta associació de jubilats no té ni pàgina web, els estic obligant a fer públiques les seves fonts de finançament? Doncs sí. Fixeu-vos que la llei ens diu que estan obligats a publicar tot el règim de publicitat activa, per tant estan obligats en relació al que disposa el títol segon de la llei, d'acord?
clar, no és mateix, no és el mateix parlar doncs, del PSC o de Iniciativa o de qualsevol polític o de qualsevol partit polític o de qualsevol sindicat amb una mica de musculatura administrativa que pot perfectament portar a l'abast totes les obligacions del títol segon, que parlar de petites associacions, no, que ni tan sols, com dic, tenen pàgina web, d'acord? Fixeu-vos que estan obligats per la publicitat activa, però no són subjectes del dret d'accés a la informació pública, no estan vinculats pel dret d'accés dels ciutadans. Per tant, els ciutadans no poden exercir el seu dret d'accés respecte d'aquests subjectes obligats per la llei, d'acord? Ni tan sols indirectament, ni tan sols a través de l'administració pública. Jo no me'n puc anar a l'administració pública de la Generalitat per demanar-li informació relativa doncs, a Convergència o a Unió, d'acord? Perquè no són subjectes passius en relació al dret d'accés. L'únic que han de complir són les informacions, d'acord? Les informacions amb les informacions de publicitat activa incloses en el títol 2 de la llei. D'acord? Encara tenim un altre grup amb un règim propi i de vinculació que cal desplegar per reglament. Em refereixo als grups d'interès que queden tenen un règim específic que està contingut al títol 4 de la llei, d'acord? I fixeu-vos que aquests tenen unes obligacions específiques de declarar determinades qüestions en el registre d'interès. Per cert, registre que és, com aquell qui diu, de vincular, o sigui, d'obligatòria, d'obligat registre, permeteu-me, sembla que sigui constitutiu, no? Que només a partir de la inscripció en el registre podran desenvolupar les seves funcions. Fixeu-vos, han de constar reunions, audiències amb autoritats, càrrecs públics, membres electes o diputats i de les comunicacions que han mantingut amb ells, han de constar els informes que realitzen aquests grups d'interès i altres matèries tractades. Aquí fixeu-vos que la llei no imposa la publicació de l'agenda als alts càrrecs o als càrrecs electes, però indirectament coneixerem l'agenda d'aquestes persones a través del que declarin el registre als grups d'interès. D'acord, també han d'informar, se'ns diu, a les institucions, jo pregunto a quines institucions, la llei ho deixa així i a mi em genera aquest dubte, de les activitats que desenvolupen, dels seus clients, de les persones, organitzacions per les quals treballen, de les quantitats econòmiques que reben, i la llei diu si s'escau, i jo dic una altra vegada què vol dir si s'escau, doncs això ens ho acabarà de desplegar el reglament o ho haurem de trobar amb d'altres normes sectorials, no sé exactament a què s'està referint aquí la llei amb aquest si s'escau. I diu de les despeses relacionades amb la seva activitat com a grup d'interès. D'acord? Per tant, tenim una altra categoria de subjectes obligats amb una regulació pròpia, el títol 4 de la llei, amb unes determinades obligacions de publicitat activa. Altres especificacions en matèria de subjectes obligats. Abans hem dit que l'administració local queda obligada per tota la llei en el seu conjunt. D'acord? Per tant, en relació a la publicitat activa, bon govern, govern obert, d'acord, simplificació, totes les obligacions de simplificació administrativa els vinculen, però se'ns diu que per complir les obligacions de transparència i aquelles que deriven del dret d'accés, els municipis ho poden fer de manera associada, subsidiàriament, quan no comptin, no, amb els recursos o amb les capacitats necessàries per poder donar compliment a les obligacions previstes a la llei. Aquí les diputacions em consta que estan fent un treball immens per intentar facilitar tota una sèrie d'eines, igual que està fent la OC o està fent LocalRed, per intentar facilitar tot un conjunt d'eines per a aquells petits municipis que l'aplicació de la llei, l'entrada en vigor de la llei, doncs els ha desbordat o els desbordarà completament. D'acord? Però fixeu-vos que la llei diu subsidiàriament. Per tant, els municipis hauran de motivar perquè no compleixen aquestes obligacions de manera individual, dient doncs, és que no tinc prou capacitat o no, per raons d'eficàcia resulta més oportú complir les obligacions de manera associada. D'acord? Una altra qüestió important que ha sortit bastament al llarg de totes les jornades en les quals he participat, que és la qüestió dels contractes del sector públic. Per què? Perquè se'ns diu que en els plecs de clàusules i també, en deien ahir, en la formalització pròpia del contracte, s'hauran d'incloure obligacions noves obligacions per als adjudicataris de facilitar informació, sense perjudici del que ja disposa la llei. Jo em pregunto, i si ja tenim obligacions en relació de publicitat en relació als contractes del sector públic, què podrem fer en els plecs de clàusules i en el moment de formalització del contracte? Podrem ampliar les obligacions de publicitat? Les podrem modular, les podrem restringir, què podem fer? A què s'està referint aquí la llei? Amb el sens perjudici del que disposa la llei.
no sé exactamente quién será la base exacta de esta previsión. ¿De acuerdo? Y el artículo 3.6, en relación a la información pública, se nos dice que cada sujeto obligado es responsable de la información que inclou en el seu portal y de la que incorpora el portal de la transparencia de la Generalitat. Aquesta era una cuestión que no había quedado del todo clara de una primera lectura de la ley, que era si los ens locales tenían la posibilidad o no de crear sus propios portales de la transparencia. Ahí vaig veure que tant la OC como las diputaciones els desincentiven a la creación de sus respectivos portales y el que els diuen és endreceu y poseu-nos a l'abast la información para que la xuclem des del portal de la transparencia de la Generalitat de Catalunya. Per tant, els portals que creïn els ens locals seran complementaris del gran portal que ha de ser el portal de la transparencia de la Generalitat de Catalunya. D'acord? Per tant, no té per què haver una única via a través de la qual fer a través de la qual complir les obligacions de transparència activa. Fixeu-vos, i aquesta és una qüestió important, que la llei exclou del seu àmbit subjectiu d'aplicació, entre d'altres, el Parlament. D'acord? Diu, el Parlament tindrà el seu règim propi. On tindrà el seu règim propi? Doncs el seu règim propi el tindrà amb la reforma del seu reglament intern, perquè es considera que doncs, la sobirania, l'autonomia del Parlament s'ha de respectar i ni tan sols els parlamentaris, membres d'aquell Parlament, ho poden fer amb una llei ordinària. És allò de la teoria de la norma interna corpore. D'acord? I ens diu, en qualsevol cas, que les obligacions de la llei de transparència per al Parlament són un mínim, que es pot millorar o ampliar en les seves normes internes de funcionament. Però és que aquí ja trobem un primer conflicte amb la llei estatal, perquè és una qüestió que no us he avançat, però que anirà sortint al llarg dels propers minuts, que és el tema que els parlamentaris de Catalunya van aprovar la llei 19-2014 sense ni tan sols fer un esment a la llei 19-2013 aprovada just un any abans. Per tant, sembla que hagin aprovat una llei en el buit més absolut de l'ordenament jurídic, quan de fet hem d'entendre, si apliquem la teoria de normes i de distribució de competències del nostre estat fins a l'actualitat, doncs hem d'entendre que la llei catalana és una llei de desplegament d'una llei bàsica estatal, d'acord? Amb les implicacions que això comporta, d'acord? I a més és una llei posterior a la llei bàsica estatal, d'acord? I aquí tenim un primer conflicte, perquè si us llegiu els subjectes obligats, respecte de les cambres parlamentàries, el que es diu a la llei bàsica estatal és que queden subjectes a les obligacions de transparència en relació a les activitats que desenvolupen d'acord amb el dret públic o d'acord amb el dret administratiu, bàsicament. Per tant, aquí ja tenim una primera contradicció entre les dues normes. Hem fet els dos primers punts de la sessió i abordarem a continuació les principals obligacions de transparència activa. Bàsicament, les tenim consignades a partir de l'article 5. Se'ns diu de nou que la transparència en l'activitat de les administracions públiques consisteix en l'obligació de publicar informació als webs i a les seus electròniques per part dels subjectes obligats. I ens diu que aquesta informació ha de ser clara, ha d'estar estructurada i ha de ser reutilitzable. I estructurada què vol dir? Doncs que estigui, bàsicament, que hi hagin unes guies que estigui endreçada temàticament, que tinguem guies de navegació a través de les pàgines web, de les seus electròniques o dels portals de la transparència en els quals nosaltres posem a l'abast del ciutadà aquella informació, i també se'ns diu que ha de ser clara. Per què? Perquè aquí correm un risc. Correm el risc d'inundar d'informació a la ciutadania. Si no l'estructurem, si no els hi facilitem mecanismes perquè la puguin trobar de manera àgil i ràpida, el que consideraran els ciutadans és que nosaltres, amb l'excusa de la transparència, els hi estem dificultant arribar a una determinada informació pública. És a dir, si ho fem per al·luvion, el que provocarem és una criminalització de la política de transparència, perquè diran, sí, sí, molta transparència, però per arribar a aquesta informació m'he de passar una hora, no la puc trobar, no és comprensible, no és clara, no és accessible, i per tant ens estem tirant pedres a la nostra pròpia teulada. Si hem de ser transparents, per ser transparents primer ho hem de presentar de manera endreçada. D'acord? També se'ns diu que per poder complir amb totes les obligacions de transparència en l'activitat pública cal implementar un sistema integral d'informació i coneixement en format electrònic. És a dir, no podrem desplegar, i això ho hem de tenir tots molt clar, no podrem desplegar les obligacions de la llei amb tot el seu abast si no
sinó traspassem realment tota la informació en format electrònic. D'acord? Si no ens habituem ja d'una vegada, després de la llei 11/2007, si no ens habituem ja d'una vegada a treballar en tots els àmbits utilitzant els mitjans electrònics. I també se'ns diu que el dret d'accés a la informació pública i les obligacions de publicitat activa, quan es desenvolupen respecte al ciutadà, han de ser gratuïts. D'acord? I això ja veurem que també té unes conseqüències. D'acord? Se'ns diu que perquè tot funcioni hi han d'haver-hi sistemes de gestió de documents públics, facilitadors de dades i de documents autèntics i una altra qüestió que ja em direu com la veieu vosaltres, que és la qüestió de la interoperabilitat. I a més, tots els sistemes que anem posant en marxa han de ser interoperables respecte a vosaltres, respecte als ens locals i respecte sobretot de l'Administració General de l'Estat. D'acord? I em sembla a mi, des de fora, que el tema de la interoperabilitat no l'hem aconseguit ja ni des de l'aprovació de la llei 11/2007 i de los reales decretos de interoperabilitat i de seguretat, de los esquemes nacionals d'interoperabilitat i de seguretat. Per tant, aquí tenim també un gran repte en relació a la transparència. I ens diu, bàsicament, la llei que totes les obligacions de publicitat activa es centraran en aquest portal de la transparència, d'acord, que ha d'incloure el registre de grups d'interès i també ha d'incloure, en temes de govern obert i de bon govern, els canals participatius i procediments de tramitació que s'hagin obert i que estiguin en tràmit. Respecte dels canals participatius, doncs l'AOC ja té una eina per poder facilitar aquest diàleg intens amb els ciutadans i després les diputacions han creat el seu propi, d'acord amb LocalRed, la seva pròpia eina i estan discutint doncs, quina és la que finalment implementaran de manera homogènia per totes les administracions públiques de Catalunya. D'acord? Què se'ns diu del portal de la transparència? Doncs que serà bàsicament gestionat per l'Administració de la Generalitat. Se'ns diu que integrarà tota la informació relativa als ens locals i a altres subjectes obligats. Això no impedeix que puguin crear els seus portals propis. De fet, ajuntaments amb múscul com Barcelona, Terrassa, em sembla, ja tenen els seus propis portals de transparència. D'acord? I almenys la llei ens diu que si es crea un portal han de tenir un cercador, mecanismes d'alerta per a la informació actualitzada, per rebre informació actualitzada, com RSS, per exemple, i diu i recomanacions per facilitar l'accés de persones amb discapacitat, i han de complir amb aquestes recomanacions per facilitar l'accés de persones amb discapacitat. Fixeu-vos que la llei diu integra, i parlant amb enginyers i parlant amb tècnics informàtics, sempre diuen que integrar no és vincular. Integrar vol dir que xuclen les dades d'algun lloc i aquestes no hi ha un link, no hi ha un vincle a la dada, no hi ha una redirecció a la dada, sinó que xuclaran les dades de determinades bases de dades que els ens locals estan obligats a complimentar. En determinat moment, doncs, la Generalitat anirà demanant estructuradament doncs, tipus de dades als ens locals que les vessin, les volquin en un determinat repositori perquè la Generalitat les vagi xuclant i incorporant al seu portal de la transparència. Per això justament es desincentiva en primer lloc, els municipis a crear els seus propis portals. Els diuen, endreça la informació, posa-me-la a disposició amb els mecanismes que jo ja t'he facilitat, doncs amb l'ETRAM, amb l'ENOTUM, amb totes aquestes eines electròniques que ja l'AOC els ha facilitat i ja la posaré jo en el meu portal a disposició dels ciutadans. D'acord? Això té les dues vessants. Jo sempre recordo què va passar amb el CAT 365, i això d'obligar els ajuntaments a complir i a tenir una única via, diguéssim, o desincentivar-los a tenir les seves pròpies mesures de transparència, doncs potser no acaba de ser del tot encertat, però això és una decisió política i una qüestió d'oportunitat. Fixeu-vos que la llei també ens diu que s'han de realitzar determinades actuacions obligatòries per fer efectiu el principi de transparència. Se'ns diu, de nou, que s'ha de difondre informació de manera veraç, objectiva, amb un objectiu concret, que és el de facilitar el control per part dels ciutadans de l'actuació administrativa. De nou se'ns diu que ha de ser de manera constant i actualitzada, no se'ns diu res sobre el temps que ha de romandre la informació a disposició del públic. La llei ens dona un criteri de la informació ha de ser relativa a les activitats en relació als darrers 5 anys, però aquí s'ha d'acabar d'aclarir si són 5 anys en el futur des de l'entrada en vigor de la llei o 5 anys retroactivament des de l'entrada en vigor de la llei. Per als municipis ja s'ha començat a interpretar que l'obligació és pro futuro, no pro passat, no en relació al passat. De nou se'ns diu que ha d'estar organitzada de manera accessible i comprensible, ordenada temàticament i cronològicament,
y a més ha d'haver-hi un índex y unas guías de consulta. Yo no podría ser arxiver o gestor documental en aquel momento, porque la feina que se'ls gira es inmensa. Se'ns diu que la información ha de ser consultable electrónicamente en formatos comprensibles, y aquí también la palabra comprensible sería compatible, llegible, s'hauria pogut trobar alguna otra expresión més encertada, interoperables y que permetin la reutilización. Una otra cuestión importante es que la ley, fixeu-vos que nosotros desde fuera la mirem, pensem que es una ley de màxims, porque es una ley realmente muy ambiciosa, pero la ley ella mateixa es cualifica como un régimen de mínims. Yo poso un mínim de publicidad y después las administraciones públicas y otros subjectes obligados el poden millorar, si volen, si no han mort abans, si no s'han vist ofegats. I diu, s'ha d'avaluar finalment, és a dir, ho fem tot, complim amb les obligacions de transparència activa, resolem correctament els procediments d'accés a la informació pública individual que plantegin els ciutadans i un cop ha passat un any, doncs haurem d'anar avaluant el grau de compliment de la llei creant indicadors objectius. D'acord? Aquí la feina serà del síndic de greuges, que és l'òrgan estatutari encarregat de realitzar aquesta avaluació global del grau de compliment de la llei anualment. D'acord? Fixeu-vos, la llei també ens especifica què s'ha de publicar i difondre d'ofici. Fixeu-vos que la nostra llei és molt més ambiciosa que la llei espanyola. La llei espanyola dona quatre grans àmbits i no acaba de precisar les obligacions concretes que es poden incloure dins d'aquests quatre àmbits. En canvi, la llei catalana, amb un ànim d'exhaustivitat i d'exemplaritat, ens va identificant un a un el que cal entendre dins de cadascun d'aquests grups. No els analitzarem abastament, els teniu, no té més gràcia que anar veient ítem per ítem el que disposa la llei, però se'ns organitza en informació sobre organització institucional i l'estructura administrativa, per tant, els organigrames de l'administració on presteu servei, amb això ja hi ha una feina feta molt avançada, d'acord? Transparència en les decisions i actuacions de rellevància jurídica, a mi aquest article m'encanta, perquè què vol dir actuacions de rellevància jurídica? D'acord? Aquí la feina la tindrà doncs, la comissió, primer la feina la tindreu vosaltres per precisar-ho, per als ajuntaments, governació, i ha preparat aquesta guia d'aplicació de la llei 19/2014, d'acord? Aquí els ajuntaments ja tenen unes primeres orientacions al respecte, però orientacions que al meu entendre no acaben de ser del tot clares, perquè se'ls diu, pot tenir rellevància jurídica una concessió sobre domini públic, però no té rellevància jurídica una llicència que s'atorgui també respecte de domini públic, val? Que la concessió és per durar en el temps i la llicència se suposa que és per desenvolupar una activitat més acotada en el temps, però a mi el que m'importa és saber què es fa amb el domini públic, amb independència del títol jurídic a través del qual puguis tu operar amb el domini públic. D'acord? Per tant, no sé exactament si els hi servirà aquest criteri, no? Perquè només donen un exemple als ajuntaments. D'acord? També se'ns diu que hi ha obligacions de transparència en relació a la gestió econòmica, comptable, pressupostària i patrimonial, a l'article 11. A l'article 12 se'ns diu que hi ha transparència en matèria de planificació i programació, i aquí un catedràtic de dret públic de Sciences Po, quan es va llegir la llei, va obrir els ulls com a plats, diu, també haureu de publicar tots els plans i programes d'inspecció, per exemple, s'hauran de publicar tots els plans i programes d'actuació sectorials, i pel que diu la llei sembla que sí. D'acord? I ell obria els ulls i deia, no sé, no us estareu despullant massa? Ho deia en aquests termes. D'acord? També se'ns diu que hi haurà transparència en la gestió administrativa i dins de la gestió administrativa ens dona tres grans ítems. Transparència en matèria de contractació, i aquí doncs, ja amb el perfil del contractista ja hi ha molta feina feta. Amb tot, la llei diu que s'han de publicar, més enllà dels contractes del sector públic, també tots els contractes menors i els contractes privats. És a dir, aquí hi ha un desajustament entre el que ja estem sent, el que ja estem fent públic i el que demana la llei de manera efectiva, tots els convenis regulats a l'article 14 i tota l'activitat subvencional. Amb una precisió, que totes aquelles subvencions relacionades amb finalitats socials, d'exclusió de la pobresa, etcètera, en aquests supòsits, s'haurà de preservar la identitat de la persona sol·licitant i de la persona que finalment ha obtingut
la subvenció. És a dir, aquí hi ha un tema d'intimitat, de protecció de l'honor i de la pròpia imatge i, per tant, en aquest cas, no com en el cas d'universitats o d'altres tipus de subvencions o beques, que sí que s'ha de fer públic l'objecte de la subvenció, la quantia i el destinatari de la mateixa, doncs en el cas que siguin ajuts de caràcter social o ajuts de caràcter d'emergència, en aquests supòsits s'ha de preservar, diu la llei, la identitat del sol·licitant. Respecte dels convenis, se'ns diu, òbviament, que es publica el conveni, es publica la data, es publiquen les obligacions de les parts i també se'ns diu, i si hi ha una modificació en els termes del conveni, també s'haurà de publicar amb les mateixes garanties que la publicació inicial del conveni. D'acord? Jo, aquesta és una pregunta que ens fem els teòrics, que desconeixem realment el funcionament del dia a dia de les administracions. Jo sempre em pregunto, és real, és factible complir amb totes les obligacions de la llei? I ho dic directament perquè podem fer des de l'administració pública la despesa que exigeix la llei per complir amb aquestes obligacions. Tema de recursos humans, amb una taxa de reposició del 50, sí s'escau, d'acord? Perquè fins a molt poc tendia a zero aquesta taxa de reposició. Tenim les organitzacions preparades, aquí la Generalitat sí que està més preparada que els ajuntaments, perquè almenys ja s'han anat detectant i redistribuint les obligacions de la llei a les unitats de transparència. Cada departament té la seva unitat de transparència habilitada per ordre o per decret, doncs ja s'han anat distribuint aquestes noves responsabilitats. Però jo sempre em pregunto, és factible? Es podrà complir? La comissionada sempre diu, això és una llei, aquesta llei, aquest nou règim, doncs és un règim per societats i per administracions madures, no? I haurem d'anar, doncs, aquest canvi de cultura i sobretot de nova feina, de noves responsabilitats, doncs l'haurem d'anar implementant progressivament. Però a mi això sempre em genera el dubte de si no hem acabat d'implementar la 11-2007, si la tinguéssim ben implementada això seria molt més fàcil, però com que no la tenim, doncs pot ser bastant complicat. Però que sigui complicat no vol dir que no ens hi hàgim d'abocar i que no hàgim de canviar realment la nostra manera de fer. Hem abordat els tres primers punts de la sessió d'avui. M'agradaria entrar ara a explicar-vos de manera breu el règim de publicitat passiva. Hem parlat de la publicitat activa, parlarem ara de la segona vessant de l'altra cara de la transparència, que és l'exercici del dret d'accés per part dels ciutadans. D'acord? Fixeu-vos, abans us deia, i ho torno a repetir, que publicitat activa, publicitat passiva i, per tant, dret d'accés són dues cares de la mateixa moneda. Per tant, una organització només serà considerada transparent quan compleixi amb les obligacions de publicitat activa, d'acord? I quan resolgui i tracti correctament les sol·licituds en relació al dret d'accés a la informació pública. D'acord? Una altra qüestió important és que quan millor compliu les obligacions de publicitat activa, quan menys transparents sigueu proactivament i compliu perfectament amb les obligacions de la llei, menys sol·licituds individuals d'exercici del dret d'accés hauríeu de rebre. Són vasos comunicants. Quanta més informació difongueu, més precisa, més clara, més concreta, més fàcilment accessible, d'acord? Menys resolucions individuals del dret d'accés haureu de fer. D'acord? Per tant, per mi, hauria de ser un dret d'exercici residual. D'acord? En el nostre ordenament jurídic, aquest dret d'accés a la informació pública, la segona pota de la llei, no, on més esforços aboca el legislador a regular, és un dret, i això ho hem de tenir en compte, és encara un dret de desenvolupament legal. No és un dret fonamental, amb totes les conseqüències que això porta quan aquest dret topa amb altres drets fonamentals, com poden ser el dret a la protecció de dades personals. Quan nosaltres ens obligui la llei, i ens obliga, a fer ponderació per resoldre la sol·licitud de dret d'accés d'un determinat ciutadà, haurem de veure que si topa amb un dret fonamental no tenen el mateix pes en el nostre ordenament jurídic, ni les mateixes garanties ni la mateixa densitat normativa. D'acord? Amb tot, jo sempre dic que aquest dret, encara que sigui un dret de desenvolupament legal, és un dret que està en vies d'esdevenir o de convertir-se en un dret fonamental. Per què? Per diferents operacions. Sabeu que quan s'estava aprovant a les Corts Espanyoles la llei del 2013, les ONGs, els lobbies en matèria de transparència van fer molta pressió respecte al govern de Rajoy perquè regulés aquesta qüestió amb una llei orgànica. És a dir, que fos el propi legislador ordinari qui fes sorgir un nou dret
un nou dret fonamental. Òbviament, aquí els professors, hi ha molts professors de dret administratiu i de dret constitucional que diuen, bueno, ja està bé de crear nous drets fonamentals que no consten a la Constitució, que de fet a la Constitució diu Derecho de Desarrollo Legal, 105.b, que ara li hem alterat l'objecte, que ja no és accés a arxius i registres, sinó que és a la informació pública. Però en qualsevol cas, el legislador va dir, soc legislador ordinari, no constituent, i per tant no m'invento un nou dret fonamental. Quan es reformi la Constitució, si es reforma, no sé si ho veuran als nostres ulls, però si es reforma la Constitució pot ser que s'inclogui el dret com un dret fonamental, o bé que el Tribunal Constitucional, tot i que últimament no els veig jo gaire creadors de drets fonamentals, més aviat al contrari, el que pot fer el Tribunal Constitucional amb una operació molt similar al que va fer amb el dret de protecció de dades personals és reconèixer un dret fonamental implícit en el nostre ordenament jurídic per relació amb el dret de l'article 20, dret a la llibertat informativa, i amb l'article 23, dret a la participació en els afers públics. Si vinculem aquests dos drets amb el dret d'accés a la informació pública, podria reconèixer el Tribunal Constitucional doncs, l'existència implícita d'aquest dret fonamental. Ja dic que no crec que sigui aquesta la via. En qualsevol cas, també se'ns diu que el nostre ordenament jurídic, ens ho diu l'article 10.2 de la Constitució, s'ha d'interpretar a la llum dels tractats i dels convenis internacionals que hagi ratificat l'Estat espanyol. Doncs la Carta Europea de Drets Fonamentals, per exemple, ja inclou a l'article 42 el dret d'accés a la documentació pública com un dret fonamental. Per tant, també aquí a Espanya doncs, hauria de, en algun moment doncs, alinear-se amb aquesta corrent dels tractats internacionals. Fixeu-vos que el nostre Estatut d'Autonomia, el del 2006, pobra norma, ningú li ha fet gaire cas, no consagra el dret d'accés com un dret estatutari, d'acord? Ni tan sols l'inclou. No diu que les administracions públiques han de ser transparents en la seva actuació, però en qualsevol cas reconeix aquest dret d'accés. De totes maneres, a l'article 4 se'ns diu que els poders públics de Catalunya han de promoure el ple exercici dels drets i llibertats de la Constitució i dels tractats internacionals subscrits per l'Estat. Ja us dic, a la mesura en què Espanya va ratificar la Constitució Europea, doncs el dret d'accés a la informació pública queda incorporat de facto en el nostre ordenament jurídic. Més enllà d'aquesta caracterització del dret, veurem ara quins són els subjectes d'aquest dret. A qui se'ls reconeix? Qui pot accedir a la informació pública? Doncs ja us he dit que és un dret subjectiu que reconeix a les persones. I fixeu-vos que la llei utilitza el concepte de persones com fa la llei bàsica de l'Estat. Per què? No utilitza la noció de ciutadà, que és la que està inclosa a l'article 105 de la Constitució, perquè persona és un concepte molt més ampli que inclou estrangers que no tenen la condició de ciutadà polític, és a dir, que no poden votar, d'acord? No poden exercir els drets polítics reconeguts a la Constitució, i també inclou a les persones jurídiques, d'acord? Important saber que aquesta extensió dels subjectes actius del dret doncs, ja l'havia fet la jurisprudència en relació al 105 de la Constitució i al 37 de la Llei 30-92. D'acord? Fixeu-vos que se reconeix a totes les persones, però se'ns diu que només el podem exercir a partir dels 16 anys. D'acord? Que a Catalunya regeix aquesta previsió quant a l'edat dels menors per exercir els drets de la llei sense la tutela dels seus pares. Però si algú treballa amb menors, sabrà que la pràctica usual dels tribunals i de la normativa administrativa tradicional és considerar que els menors tenen capacitat de voler i entendre a partir dels 14 i no dels 16. És cert que el 16 consta en el Codi Civil de Catalunya com a edat doncs, per poder-se emancipar o per poder contraure matrimoni, però també us dic que això s'aparta de la pràctica habitual en el nostre ordenament jurídic de reconèixer els 14 com a edat administrativa per desenvolupar determinades accions en el seu benefici sense la tutela dels seus pares. Fixeu-vos que la llei bàsica no es pronuncia al respecte. La llei bàsica diu se reconoce el derecho de acceso a todas las personas i no fa menció d'edat. I aquí tornem a trobar una petita contradicció entre les dues lleis. Les dues properes qüestions són capdals per entendre l'abast del dret que reconeix la llei, perquè se'ns diu que no estarà subjecte a motivació, per tant, el sol·licitant no té per què explicitar què el du a sol·licitar aquella informació, és a dir, jo vull exercir aquesta informació pública, per què? Perquè és pública, perquè tinc el dret a conèixer-la, sense haver-me de justificar ni tan sols d'invocar cap norma ni cap interès legítim, d'acord? Simplement puc accedir perquè la llei em permet accedir-ho, perquè la llei la qualifica com a pública i si és pública és accessible. No hi ha altra valoració
que hagi de fer o motivació que hagi d'exposar al sol·licitant per poder exercir aquest dret. Hem vist qui pot accedir, analitzarem ara a què es pot accedir. Doncs es pot accedir a la informació pública, que és un concepte molt més ampli, ja no estem parlant d'arxius i registres, estem parlant, com dic, d'una noció molt més àmplia, i se'ns diu que podem accedir amb independència del format en el qual estigui conservada o hagi estat elaborada. Per tant, podem accedir a informació pública que estigui en format paper, el format tradicional, en format electrònic, en format sonor, en format audiovisual, amb independència del format, si la informació ha de ser difosa, doncs hi podrem accedir. I aquí no us tornaré a explicar el concepte d'informació pública que us he avançat abans. Qui està obligat a facilitar l'accés? Tornem als graus de vinculació de la llei. Doncs, òbviament, el procediment està pensat per a les administracions públiques. Per això les empreses col·laboradores de l'administració en la prestació de serveis o adjudicataris de concessions públiques o d'altres contractes, aquests no són subjectes passius de dret d'accés. Aquests han de facilitar informació a l'administració pública responsable del servei i el ciutadà s'haurà, o la persona s'haurà d'adreçar a l'administració pública, no a l'empresa concessionària. D'acord? Per tant, procediment pensat per les administracions públiques. Administracions públiques, ja heu vist, àmpliament definides. D'acord? Per què? Perquè el que cerca la llei amb el règim de publicitat activa, a l'adicionar-li al règim de publicitat passiva de dret d'accés, el que intenta configurar és a l'administració com una casa de vidre o com una organització amb parets de vidre. D'acord? Aquí què pretén la llei? Que el ciutadà, des de fora de l'organització, un ciutadà aliè que no sàpiga com funciona l'administració pública, pugui controlar què es fa amb els recursos públics i com es prenen les decisions. D'acord? Òbviament, per poder complir amb les obligacions de resoldre els procediments en relació al dret d'accés, s'obliga a reestructurar-se organitzativament a les administracions públiques. Bàsicament, a través de què? A través de la creació d'aquestes unitats d'informació exigides tant per la Llei Bàsica Estatal com per la Llei 19-2014. Com a qualsevol dret, el dret d'accés no és un dret omnímode, té uns límits. Ara els veurem. D'acord? Els límits estan previstos a l'article 21 de la Llei Catalana i a l'article 14 de la Llei Bàsica Estatal. D'acord? Quan analitzem aquests catàlegs de límits, veureu, si algú té curiositat i es mira una mica el dret comparat, veureu que estan inspirats bàsicament en aquest conveni europeu d'accés als documents públics, del qual Espanya no forma part, no l'havia ratificat perquè no tenia una legislació equiparable a la resta d'estats membres, doncs, de la Unió Europea o del món occidental, diguéssim, desenvolupat. Fins i tot països en vies de desenvolupament tenien normes en matèria de transparència bastant més àmplies que les que teníem nosaltres fins a l'aprovació d'aquestes dues lleis. D'acord? Però el fet de que l'Estat hagi ratificat hagi aprovat la seva llei bàsica, doncs li facilitarà la ratificació d'aquest conveni properament. D'acord? Com us dic, els límits que trobem en les dues lleis coincideixen perfectament amb els límits establerts en aquest conveni europeu, però si us fixeu, els límits que nosaltres estudiarem avui depassen clarament els límits que estaven ja inclosos a la Constitució del 78, perquè a la Constitució només es feia referència a la seguretat i defensa de l'Estat, a l'esclariment de delictes i a la intimitat de les persones. Però en el segle XXI el legislador no ha pogut fer d'una altra manera, ha trobat d'altres béns i interessos jurídics dignes de protecció que poden col·lidir amb el dret d'accés a la informació pública i els ha dotat també d'una nova protecció. D'acord? Important, sabem que els límits, els catàlegs de límits que trobem a les lleis estan simplement esmentats, però no estan definits. La llei no ens diu què cal entendre per esclariment de delictes, la llei no ens diu què cal entendre per seguretat o per defensa o per protecció del medi ambient. Aquesta tasca qui la realitzarà? Bàsicament la realitzarà, en primer terme, l'administració pública quan resolgui els procediments de dret d'accés, en segon terme, els òrgans de tutela de garantia d'aquest dret, ja sigui el Consejo de Transparència o ja sigui la Comissió de Garantia del Dret d'Accés que s'ha creat a Catalunya, d'acord? I finalment, l'última paraula en la interpretació de fins a on arriben aquests límits, en la definició concreta de què s'ha d'entendre dins de cadascun d'aquests límits, la tindrà la jurisdicció contenciosa administrativa quan resolgui la reclamació, els recursos contenciosos contra les reclamacions, doncs, de les resolucions de les reclamacions de la comissió o dels recursos de reposició
que es presentin en via administrativa. Una altra qüestió important, perquè nosaltres el principi de seguretat jurídica, no, ens pot dur a pensar que el que trobem a la llei de transparència, ja sigui a la catalana o a l'espanyola, són els únics límits previstos en relació al dret d'accés a la informació pública. Doncs anem errats. Per què? Perquè hi ha d'altres normes sectorials en règims específics d'accés a determinats tipus d'informació pública que també contenen límits. I aquests límits s'adicionen als límits d'aquestes dues lleis, diríem, transversals o generals en la matèria. D'acord? I com us he dit abans, els límits previstos tant a Catalunya com a l'Estat són límits previstos normalment també en dret comparat. Passem ara a estudiar doncs, l'article 14 i l'article 21 de les dues lleis. Fixeu-vos a l'article 14, no es veu gaire bé, perquè el fons el vaig canviar i em va canviar tots els colors, però espero que almenys quan els imprimiu vosaltres o quan els veieu a la vostra pantalla es vegi millor. No és que hagin tornat a P3, però faig servir els colorets per veure quins límits s'inclouen i quins són diferents o com canvien els límits si llegim una norma o una altra. I aquesta és una altra de les grans contradiccions entre, o aparents contradiccions, tot i que criden molt l'atenció, entre les dues normes, perquè hi ha alguns que estan inclosos a la llei bàsica estatal, que no es queden inclosos a la llei catalana, alguns que inclou la llei catalana, que no estan previstos a la llei bàsica estatal. Veurem. I veurem quines conseqüències pot tenir això. D'acord? Fixeu-vos que a l'article 14 se'ns diu que el dret d'accés pot ser limitat quan accedir a la informació suposa un perjudici per... Fixeu-vos que aquí la llei ens està dient que suposa un perjudici. Això ens obliga, en el moment d'aplicar el límit, a fer un test del perjudici, encara que sigui en abstracte. El fet de que jo doni accés a aquesta informació pot perjudicar a... D'acord? I aquest judici abstracte l'heu de fer en resoldre la sol·licitud. Ho veurem després. Però fixeu-vos que aquí el legislador estatal esmenta la seguretat nacional, la defensa, les relacions exteriors i la política econòmica i monetària, que jo em dic, bueno, aquesta està cedida a la Unió Europea perquè han inclòs aquest límit aquí, però l'inclouen. D'acord? Seguretat nacional, defensa, relacions exteriors i política econòmica. A Catalunya no trobem ni mencionats aquests límits. Per què? Competència exclusiva de l'Estat. La Generalitat de Catalunya en aquests àmbits no té competències, en principi, per tant, no tindria informació relativa a aquests grans blocs sectorials. Però jo us pregunto, i si la Generalitat de Catalunya ha desenvolupat un procés de cooperació o col·laboració amb l'Administració General de l'Estat i l'Administració General de l'Estat li ha cedit informació en relació a la defensa, a la seguretat, a les relacions exteriors, és que el fet que el document el tingui, si és que això es produeix, que ja sé que és un supòsit de laboratori, però si es produís, i aquesta informació estigués en mans de la Generalitat de Catalunya, el fet que estigués en mans de la Generalitat de Catalunya i que la Generalitat de Catalunya aplica en primer lloc la seva normativa en no trobar aquests límits, vol dir que podem donar accés a aquesta informació? No, òbviament. Els límits de la llei bàsica estatal s'apliquen i segueixen a la informació. És a dir, són com una motxilla que la informació porta posada i que, en definitiva, amb independència de quina sigui l'administració que detempti aquella informació, doncs, òbviament, són d'aplicació. Fixeu-vos també que la llei inclou com a límit la seguretat pública, la prevenció, investigació i sanció dels il·lícits penals administratius o disciplinaris, la igualtat de les parts en els processos judicials, la tutela judicial efectiva, el secret professional i la propietat intel·lectual industrial, i sobre això faré una petita consideració després. I si us fixeu a la llei catalana, aquests venen recollits gairebé de manera exacta. Se'ns diu que si s'afecta la seguretat pública, la investigació i la sanció de les infraccions penals o administratives, el principi d'igualtat de les parts en els processos judicials i el secret professional o els drets de propietat intel·lectual industrial, doncs en aquests casos, si es produeix aquesta afectació, si hi ha un perjudici per aquests drets, doncs s'haurà de limitar l'accés a la informació pública. D'acord? Respecte a la propietat intel·lectual industrial, jo em preguntava, calia incloure la propietat intel·lectual com a límit per al dret d'accés? No sé si hi ha algun arxiveu o algun gestor documental a la sala. La Comissió Nacional d'Accés, d'Avaluació i Tria Documental ja tenia criteri propi a Catalunya en relació a aquest punt. Per què? Perquè quan hi havia sol·licitants d'accés a una determinada informació, un expedient administratiu que contenia un plànol, hi havia una resposta, doncs, en tema de llicències, els ajuntaments acostumaven a dir, miri, jo no li dono accés a l'expedient perquè conté plànols, i els plànols doncs, estan protegits per propietat intel·lectual, i així resolien. Què deia la comissió? La Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria deia, escolti, el document que consta en un expedient administratiu és un document públic, el procediment està tancat, la persona té dret
a poder-hi accedir. Una cosa és accedir i veure i una altra cosa és accedir i copiar, que són dues coses diferents, però l'accés, el mer accés al plànol no hauria de comportar cap perjudici i en qualsevol cas, quan vostè li facilita l'accés a l'expedient, l'obliga a signar un paperet que diu jo em faig responsable de l'ús que faci respecte de la informació protegida per dret de propietat intel·lectual. I per tant, si jo conculco les obligacions o els drets de la llei de propietat intel·lectual, seré jo responsable, però no serà responsable l'administració pública que m'ha facilitat l'accés a aquest document. D'acord? Aquest era el nostre criteri, la llei i els parlamentaris, tant els espanyols com els catalans, han anat un pas més enllà i ara el que diuen és que si s'afecta aquests drets de propietat intel·lectual, doncs no s'haurà de permetre l'accés, sinó que s'haurà de comunicar al sol·licitant quin és el titular d'aquest dret de propietat intel·lectual perquè d'acord amb un negoci de dret privat doncs es posin d'acord sobre si pot accedir o no a aquesta informació. D'acord? Ahir una companya d'un ajuntament petit de Girona em deia, bueno, és que, us explicaré després perquè va en relació als tercers interessats que es poden veure abocats al procediment en exercici del dret d'accés. D'acord? Per això jo em pregunto, incloure aquesta propietat intel·lectual calia? Doncs al meu entendre hem fet un pas enrere. Fixeu-vos que la llei diu que si s'afecten o suposa un perjudici a les funcions administratives de vigilància, inspecció, control o la garantia de la confidencialitat o el secret requerit en processos de presa de decisions, també s'haurà de limitar el dret d'accés i en el cas de la llei catalana aquestes dues qüestions queden més o menys incloses perquè se'ns diu el secret o la confidencialitat en els procediments tramitats per l'administració pública si el secret o la confidencialitat són establerts per una norma en rang de llei. Aquí el legislador català ha estat molt més curós, ens diu únicament si una llei preveu que aquesta informació queda subjecta a un règim de secret o de limitació d'accés, però ens ho ha de dir una norma en rang de llei. D'acord? Em sembla a mi que en el supòsit de la llei bàsica estatal no hi ha aquesta referència que hagi d'estar contingut en una norma en rang de llei. D'acord? Fixeu-vos, d'altra banda, que la llei bàsica estatal inclou els interessos econòmics i comercials i la llei catalana no inclou els interessos econòmics i comercials. Jo els puc entendre inclosos en altres drets privats legítims. D'acord? En altres drets privats legítims, aquí podríem incloure doncs, els drets econòmics o interessos econòmics. Però fixeu-vos que a diferència, una vegada ja hem vist tot el catàleg de la llei bàsica estatal, aquí ens apareixen dues qüestions que no estan previstes a la llei espanyola i que són els drets dels menors d'edat o la intimitat. Aquests no estan previstos en el catàleg de drets de la llei bàsica. I aquí què tenim d'entendre? Que és que el Parlament de la Generalitat de Catalunya s'ha inventat uns nous límits? Doncs al meu entendre no. I ho hem d'entendre així perquè si no la regulació catalana seria inconstitucional perquè alterar els límits d'un dret reconegut amb una llei bàsica i desenvolupat per una llei bàsica doncs seria inconstitucional perquè a la Catalunya, al Parlament de Catalunya, li manca la competència per redefinir la naturalesa del dret. D'acord? Fixeu-vos que aquí l'únic que fa, al meu entendre, el Parlament de la Generalitat de Catalunya és posar negre sobre blanc altres límits que ja estan previstos a l'ordenament jurídic. A la llei orgànica de protecció de menors i a la llei orgànica de protecció de l'honor o la pròpia imatge. És que aquestes dues lleis no regeixen quan l'Administració General de l'Estat desenvolupa les seves competències i té informació que pot afectar aquesta protecció de menors o a la protecció de l'honor o la pròpia imatge. I tant, el que fa simplement l'ordenament català, el legislador català, és precisar unes qüestions que no estan explícitament recollides a la llei espanyola, però que en tot cas regeixen. Per tant, aquí no hi hauria contradicció, sinó que hi hauria una espècie de concreció, de complació de les normes de la norma bàsica. Si realitzem aquesta interpretació integradora, hem d'entendre que no hi ha inconstitucionalitat, que simplement, com dic, el que ha fet Catalunya és acabar de precisar, però no ha innovat, no ha modificat, no ha alterat el règim de límits previstos a la llei bàsica estatal. D'acord? Com dic, si no ho fem així, hauríem de considerar, si no fem aquesta interpretació, hauríem de considerar que l'article de la llei catalana és inconstitucional, almenys en alguns punts, perquè vulnera allò establert a la llei bàsica estatal anterior. D'acord? I com us deia abans, els límits que es preveuen a la llei bàsica estatal segueixen els documents o la informació. D'acord? Amb independència de quina sigui l'administració pública que detempti de forma efectiva doncs els documents que estiguin afectats per aquests límits. D'acord? Vistos aquests catàlegs de límits generals, hem de passar a examinar ara quin és el tractament que fan les dues lleis
en relació a un determinat tipus de dades, que són les dades de caràcter personal, i en concret, en primer lloc, veurem la relació que hi ha entre dret d'accés i dades especialment protegides. Fixeu-vos que aquí, a l'article 23, la llei inclou un límit de caràcter absolut. Diu, s'exclou l'accés a la informació pública quan aquesta informació contingui dades de caràcter especialment protegit. I ens diu, quina és la informació especialment protegida? Doncs aquella relativa a la ideologia, a l'afiliació sindical, a la religió, a les creences, origen racial, salut, vida sexual i les relatives a la comissió d'infraccions penals o administratives que no comportin la reprovació pública de l'infractor. En aquests supòsits, exclusió total del dret d'accés. Amb una excepció, ens diu la llei catalana, quan el sol·licitant anexi un permís de la persona afectada per la comunicació d'aquestes dades, permetent-li accedir. Si a la seva sol·licitud anexa aquest permís, no hi ha problema en facilitar-li l'accés. D'acord? Aquesta és la previsió de la llei catalana en relació a aquest catàleg de dades especialment protegides. Veureu que el legislador estatal fa una doble categorització d'aquestes dades especialment protegides. Fixeu-vos què fa l'article 15.1 de la llei bàsica estatal. Ens diu que les dades especialment protegides en relació a la ideologia, afiliació sindical, religió, creences, en primer terme, estan excloses del dret d'accés. No es pot accedir mai, excepte, com fa la llei catalana, excepte si hi ha un consentiment per escrit. Amb un matís, que si el titular d'aquestes dades o la persona a la qual afecten aquestes dades ja les ha fetes públiques, ja les ha comunicat i són de públic coneixement, doncs tothom sap, no?, que el Tom Cruise ha revelat o ha fet pública la seva, diguéssim, les seves creences religioses en relació a la cienciologia i, és més, en fa proselitisme públic. No? Doncs, si ell mateix ja les ha revelat, doncs ja no hi ha límit a poder accedir a aquestes dades. D'acord? Però fixeu-vos que la llei matisa i ens diu que aquestes són un primer grup, ideologia, afiliació sindical, religió o creences, d'acord? I hi ha altres dades també especialment protegides en relació a l'origen racial, a la salut, a la vida sexual o dades relatives a la comissió d'infraccions penals o administratives que no comportin l'amonestació pública, i en aquest supòsit també se'ns diu, regla general, queden excloses del dret d'accés, no es poden accedir a aquestes dades, amb una excepció, que hi hagi una, o per consentiment per escrit, com en l'altre cas, o bé quan hi hagi una norma amb rang de llei que així ho habiliti. D'acord? Si hi ha una norma en rang de llei que permet a algú amb un interès, jo entenc que aquí sí que s'hauria d'exigir l'interès legítim, doncs un interès de recerca o un interès allò fort i tutelat per l'ordenament jurídic, si hi ha una llei que ho habilita sí que es podria accedir en aquest tipus de dades. D'acord? La llei orgànica de protecció de dades parla de dades especialment protegides, però hi ha d'altres dades de caràcter personal. Què passa amb les altres dades de caràcter personal? I aquí també fa una diferència entre si aquestes dades corresponen a persones al servei de les organitzacions públiques o de les administracions públiques i altres dades. En relació a les dades de caràcter personal, doncs la llei catalana i la llei bàsica estatal doncs també tenen un règim específic de protecció, també tenen unes limitacions d'accés, però hem de saber, i això és important, diguéssim, per la nostra vida ordinària, que les dades merament nominatives de personal en relació al funcionament, organització i activitat de les administracions públiques, aquestes dades són accessibles. És a dir, nom del responsable d'una unitat, d'una conselleria, d'una secretaria general, d'un director general, aquestes dades, nom de qui ha fet un informe, en el seu cas, etc., aquestes dades són accessibles. D'acord? Perquè són dades merament identificatives, nominatives de la persona que ha realitzat una determinada tasca dins de l'organització administrativa. Amb una excepció, doncs s'hi ha de prevaldre un dret fonamental. I aquí un company a Lleida em preguntava, posa'ns un exemple de quan ha de prevaldre un dret fonamental. Doncs imagineu una servidora pública amenaçada per la seva exparella que ha canviat de feina i no vol que es pugui accedir a saber, està amenaçada físicament i tem per la seva vida, no? Que no vol que es difongui o que se sàpiga quina és l'oficina en la qual treballa, amb l'adreça, telèfon, etc. Doncs en aquest supòsit ha de prevaldre un dret fonamental i per tant es veuria restringit l'accés a aquesta informació, diguéssim, amb un supòsit concret i sempre realitzant una ponderació. D'acord? Altra informació pública que contingui dades personals però que no sigui relativa a l'administració pública, dades personals doncs, d'altres ciutadans. El que se'ns diu aquí és que s'ha de realitzar una ponderació raonada entre l'interès públic de la divulgació
i els drets de les persones afectades. Per tant, aquí el que està dient la llei és no sempre que un document conté dades de caràcter personal és un document inaccessible. S'haurà d'analitzar cas per cas què ha de prevaldre, si el dret a la protecció de dades o el dret d'accés a la informació pública. Per tant, aquesta ponderació, aquesta interpretació de l'ordenament jurídic es converteix, no?, o redunda en que la protecció de dades no esdevingui un mur infranquejable pels sol·licitants d'accés a la informació pública. D'acord? I una altra qüestió és que es pot concedir l'accés a determinada informació si s'ha anonimitzat o s'han dissociat les dades de la persona que es veu afectada per aquest accés. D'acord? Important, de totes maneres, si es produeix l'accés a un document que conté dades de caràcter personal, la persona que efectivament pot conèixer aquestes dades queda subjecta a l'aplicació de la LOPD i per tant haurà de fer el tractament de dades d'acord amb les previsions que ja conté aquesta llei orgànica. D'acord? I aquesta és una qüestió que entenc jo que la resolució del procediment d'accés quan efectivament es posa a disposició del sol·licitant aquesta informació que conté dades de caràcter personal amb un afegitó al final se li pot dir perfectament vostè queda subjecte a les obligacions que deriven de l'aplicació de la llei orgànica de protecció de dades que inclouen la sanció, si s'escau, per el mal ús o per la cessió incorrecta o per un maltractament de les dades que vostè ha pogut conèixer. D'acord? Hem vist el catàleg de límits i la relació que hi ha entre dret d'accés i dades de caràcter personal i específicament aquelles dades especialment protegides. D'acord? Per aplicar tot el catàleg de límits fent aquesta interpretació integradora entre les dues normes per salvar la possible inconstitucionalitat que es pogués derivar de la llei catalana, ens diu la llei que per aplicar-los a la pràctica cas per cas, perquè no es poden aplicar en bloc, sinó que s'han d'atendre les circumstàncies particularitzades de cadascuna de les sol·licituds que anireu rebent, doncs en aquests supòsits cal, en primer lloc, realitzar un test del perjudici efectiu. És a dir, si jo facilito l'accés a aquesta determinada informació, puc causar un dany específic, allò materialitzable, a la seguretat, a la defensa, a la protecció del medi ambient, a la igualtat de les parts, a la intimitat, etcètera, etcètera. És a dir, l'administració en aquest supòsit el que ha d'intentar motivar, perquè tindreu l'obligació de motivar en aquelles resolucions a les quals denegueu l'accés, quin és el perjudici efectiu que se li causa, encara que sigui en abstracte, perquè això òbviament només es podrà verificar un cop s'ha facilitat l'accés. D'acord? Aquesta és una primera operació que cal realitzar per poder aplicar cas per cas cadascun d'aquests límits. D'acord? La segona operació que heu de realitzar quan resolgueu un procediment en relació a l'exercici del dret d'accés és que haurà de ponderar els drets i els interessos en presència. I això què vol dir? Doncs posar en una balança, ponderar no és interpretar, no és un criteri interpretatiu, sinó és un criteri de punt de jerarquització, de priorització de béns o d'interessos. Doncs aquí es tracta de posar en ordre què ha de prevaldre, si el dret d'accés o qualsevol dels drets que estiguin protegits per als límits que hem estudiat. D'acord? I aquí la llei ens diu que per poder ponderar podem aplicar alguns d'aquests principis o algun d'aquests criteris. Doncs haurem de mirar quin temps ha transcorregut. Doncs imagineu un document que està arxivat en un arxiu públic, d'acord, que conté dades de caràcter personal d'una persona que ja ha traspassat. En aquest supòsit, doncs, el transcurs del temps es diu que si coneixem la data de la mort d'aquella persona, doncs es podrà facilitar l'accés des dels 25 anys comptadors a partir de la data de creació del document. Si desconeixem, per contra, la data del traspàs d'aquella persona, el que haurem d'entendre és que podem accedir al document als 50 anys de la mort, als 50 anys des de la data de producció del document. Aquestes normes temporals, qui ens les està donant ara per ara? Doncs la Llei de Patrimoni Històric, d'acord? I la Llei d'Arxius i Documents de Catalunya. Ens estan indicant doncs, criteris temporals per poder realitzar aquest judici de ponderació. D'acord? Fixeu-vos que també se'ns diu es pot aplicar el principi de, o s'ha d'aplicar de fet el principi de proporcionalitat. Per què? Perquè ens podem trobar amb un determinat expedient, amb un determinat document o amb una determinada informació que en part estigui afectada per un dels límits que hem comentat i que en part no ho estigui. Doncs nosaltres, aplicant els límits de manera proporcional, haurem de facilitar l'accés a la part que no estigui afectada pels límits i continuar mantenint en reserva la part que sí que estigui afectada. Per tant, el que la llei regula és un accés parcial a la informació pública, que haurà de ser, òbviament, motivat. Se li haurà de motivar perquè es dona accés a una determinada part de la informació i no a una altra.
D'acord? Quin és el procediment per exercir aquest dret? Doncs bàsicament és un procediment administratiu bastant estàndard, d'acord? Que comença amb el registre d'una sol·licitud, d'acord? Si l'administració que rep la sol·licitud és la competent, doncs donarà trasllat a l'òrgan que sigui efectivament competent dins de l'organització per resoldre la sol·licitud, d'acord? Si resulta que l'òrgan competent és d'una altra administració pública, el que ha de fer l'administració receptora de la sol·licitud és comunicar aquesta circumstància al sol·licitant i indicar-li quin és el seu criteri i l'administració que efectivament té aquella informació, d'acord? Si considereu que sou competents i que és la vostra administració la que té aquesta informació, verificareu la sol·licitud, d'acord? La sol·licitud es presenta per escrit, d'acord? Ha de ser nominada, ha de constar la identificació de la persona sol·licitant, d'acord? I també ha de fer constar precís, de manera precisa, quina és la informació a la qual vol accedir, d'acord? Sense que estigui obligada a identificar quin expedient administratiu o quin registre o quin procediment deriva, de quin procediment deriva aquella informació, d'acord? Una vegada heu verificat que la sol·licitud és completa, li donareu curs i si és incompleta o imprecisa, li donareu 10 dies per esmenar-la. No és més que una precisió del que ja disposa l'article 71 de la llei 3092, d'acord? I aquí el que fa la llei és obligar-vos, imposar una obligació a l'administració pública de donar assistència per part de l'administració al ciutadà per tal que pugui acabar de precisar de manera correcta a quina informació vol accedir, d'acord? Òbviament, si no esmena la seva sol·licitud, podeu arxivar la seva sol·licitud, però el dret no prescriu, és a dir, el ciutadà, bueno, en aquest cas la persona, doncs tindrà dret a iniciar un altre procediment registrant una nova sol·licitud, d'acord? Aquella li haurà caducat i vosaltres el tindreu per desistit, arxivareu, però pot iniciar un altre procediment registrant una nova sol·licitud, d'acord? Fixeu-vos que, a part dels límits que hem vist de l'article 14 i de l'article 21, a l'article 29 de la llei catalana se'ns expliciten altres causes d'inadmissió de la sol·licitud, que també són límits, però en aquest cas un límit, diguéssim, a límit, a pinitio, sense que calgui una ponderació o una valoració. Aquí, bàsicament, sí, tot i que no vol dir que sigui de fàcil aplicació. Aquí se'ns està dient que a l'article 29, si se us demanen notes, esborranys, resums, opinions o qualsevol document de treball intern sense rellevància o interès públic, us podreu denegar de pla l'accés. Per tant, inadmetreu la sol·licitud. Aquí tenim aquesta bonica i completa definició de què hem d'entendre per document sense rellevància o interès públic. Aquí tenim un concepte jurídic indeterminat que està mancat d'una precisió. Com us dic, aquesta guia per als ens locals tampoc ens ho acaba de definir massa bé. I aquí què haurem d'estar? Doncs a la doctrina de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés i a la doctrina dels tribunals, que seran els que finalment ens diguin quin abast té això de la sense rellevància o interès públic. Quan una nota, un esborrany o un resum pot tenir interès públic o rellevància pública. Això està mancat de precisió. Fixeu-vos que hi ha un segon motiu d'inadmissió, causa d'inadmissió a l'article 29, que és les que necessitin una tasca complexa d'elaboració o reelaboració. Tasca complexa d'elaboració o reelaboració. Una altra vegada, i això què vol dir? Si la informació ja està en format electrònic, podem dir que una tasca és realment complexa de reelaboració o elaboració. Doncs aquí també, quan utilitzeu aquestes coses, caldrà que sigueu molt fins, molt curosos, no?, a motivar perquè es necessita una tasca complexa de reelaboració. Fixeu-vos que hi ha un altre criteri, una altra causa d'inadmissió, que és que la informació que se us demana estigui en fase d'elaboració i s'hagi de publicar en els 3 propers mesos. Que estigui, i diu i, que estigui en fase d'elaboració i que s'hagi de publicar en el termini de 3 mesos. I si està en fase d'elaboració però no preveieu publicar-la en el termini de 3 mesos sinó als 6 mesos? Si ho llegim al contrari, i aplicant el principi pro transparència, que és el que, diguéssim, inunda la llei, doncs aquí el que hauríem de dir és: miri, jo estic elaborant aquesta informació, tinc dades desagregades, per exemple, d'acord? Si a vostè li serveixen,
com que no les podré publicar en els propers 3 mesos de manera agregada donant informació amb un determinat valor, si li serveixen jo li facilito les dades. D'acord? Si volem respectar l'esperit de la llei, perquè si no el que estem dient és que justament el que passa per exemple a Quebec o a Canadà, que no hi ha un dret d'accés a la dada o a la informació, sinó al document que la conté. D'acord? Per tant, aquí doncs apliquem aquestes coses d'inadmissió amb pura. Fixeu-vos que a diferència de la llei estatal, no s'inclou com a causa d'inadmissió aquelles que siguin manifestament repetitives. Aquí l'Estat va ser llest i va pensar, bueno, si tenim un sol·licitant que cada vegada, durant moltes vegades de manera abusiva, ens està registrant sol·licituds del dret d'accés sempre a les mateixes dades, doncs en aquest supòsit les podrem denegar perquè són manifestament repetitives, perquè s'està actuant de mala fe, perquè hi ha un abús de dret. D'acord? Això el legislador català no ho ha contemplat com a causa d'inadmissió. Vol dir que, no, que la Generalitat de Catalunya no pugui utilitzar com a causa d'inadmissió? Sí, ho podrà fer aplicant l'article 18.1e de la llei bàsica estatal. D'acord? Fixeu-vos que la llei també us permet inadmetre totes aquelles sol·licituds que consisteixin o que us demanin que us pronuncieu a través d'un informe o que doneu assessorament jurídic. D'acord? Excepte que una norma amb rangs, amb una norma amb rang de llei o sectorial, us obligui a facilitar aquest assessorament jurídic o aquest informe. Per què? Vosaltres no sou els advocats dels ciutadans, ni els seus assessors jurídics, ni els seus consultors. Per tant, aquesta tasca d'assistència jurídica o d'assessorament queda exclosa del dret d'accés i això ha de quedar molt clar. D'acord? Com es tramita aquesta sol·licitud en relació al dret d'accés? I ens diu la llei que s'ha de poder tramitar utilitzant la signatura electrònica. D'acord? Problema que ja l'Estat ja ha constatat que si demanem l'ús de la signatura electrònica per poder exercir el dret d'accés, el que estem fent és desincentivar l'exercici d'aquest dret. Per un tema que bàsicament sí, han distribuït milions de DNIs electrònics, però poca gent el fa servir i qui el sap fer servir quan ho intenta no funciona. Amb la qual cosa la gent acaba desistint de poder registrar la seva sol·licitud en el registre electrònic corresponent del portal de la transparència. De fet, s'han comptabilitzat que en un any, en 2014, en 2 anys més o menys, bueno, amb l'any que ha passat des de l'entrada en vigor de la llei, només hi ha hagut a tota Espanya unes menys de 1.500 sol·licituds d'exercici del dret d'accés. Menys de 1.500. I entrades al portal, allò individuals, 2 milions. Penseu que qualsevol diari online, Vanguardia, El Periódico, tenen 30.000 entrades cada dia. Vull dir que si compareu, doncs realment ha estat un fracàs, tant el portal com la forma d'exigir la identificació del sol·licitant que vol exercir el seu dret d'accés. Per tant, aquí, què ens diu la Generalitat de Catalunya en la seva llei? Es diu que es podrà utilitzar la signatura electrònica, però en el disseny que s'està fent del formulari específic per exercir el dret d'accés no s'exigeix l'ús de la signatura electrònica i s'estan intentant arbitrar nous sistemes d'identificació amb informació compartida, amb claus, no? que s'anomena, el sistema s'anomena l'IDCAT, però hi ha un que, a part de l'IDCAT i SMS... Vàlid, és aquest, el vàlid, que inclou diferents sistemes, el vàlid, que inclou diferents sistemes d'identificació amb l'IDCAT, a partir d'un SMS, amb altres vies d'identificació molt més àgils que no siguin l'ús d'una signatura reconeguda per part del ciutadà, també per un tema, com us dic, de fractura electrònica. D'acord? Fixeu-vos que la llei ens diu que aquest formulari ha de ser senzill i ha d'estar fàcilment accessible al portal de la transparència. De fet, tal com està dissenyat, agafa una part important. Quan vosaltres el teniu al portal de la transparència, a partir de l'1 de juliol, veureu que una part important de la primera pàgina del portal està, diguéssim, reservada a aquest formulari. D'acord? Se'ns diu que per reglament es podran arbitrar nous sistemes per registrar aquestes sol·licituds. Jo m'imagino, per exemple, doncs poder registrar sol·licituds del dret d'accés per telèfon, d'acord? On es pugui identificar perfectament a través de l'ús d'aquest de vàlid, no? L'ús d'altres mitjans d'identificació i que també doncs, queda constància perfectament de la sol·licitud ja que es vol accedir i de les dades i per tant es podria considerar un mitjà vàlid per exercir el dret d'accés, sobretot per persones amb una determinada edat que no utilitzen habitualment internet per comunicar-se, d'acord?
y se nos diu que si esta solicitud afecta derechos de tercers y pueden ser identificados por la administración pública els ha de cridar, diu la llei catalana, al procediment perquè puguin plantejar alegacions en el termini de 10 dies, perquè puguin formular aquestes alegacions en el termini de 10 dies. D'acord? Aquí una companya d'un petit ajuntament de Girona m'explicava ahir que ella utilitzava aquest tràmit dels 10 dies per plantejar alegacions respecte als titulars de drets de propietat intel·lectual en relació a plànols. Ella, com coneixia quin era l'arquitecte que havia realitzat el plànol que s'anexa no, a l'expedient de la llicència, el cridava perquè el coneixia, ben assignats els plànols i visats, doncs el cridava en el procediment perquè plantegés al·legacions. El que passa és que a mi aquesta interpretació que feia la companya de la norma em resulta una mica xocant perquè si l'arquitecte es nega, a tu, clar, tu t'hauries de negar perquè és un límit, d'acord? Hauries de negar l'accés a la informació, d'acord? Que a mi em sembla que la llei ja et permet fer-ho de pla sense que l'arquitecte es pugui, sense que l'arquitecte hagi de participar, però bueno, ella utilitzava aquesta via, d'acord? Perquè clar, tu aquí ponderant hauries de tenir en compte sí o sí les al·legacions de l'arquitecte, d'acord? Fixeu-vos, i aquest és un punt important al meu entendre, que és que la llei catalana dona aquest tercer afectat per l'accés a la informació pública 10 dies per plantejar al·legacions. Però és que la llei bàsica estatal li dona 15 dies al tercer afectat perquè pugui plantejar al·legacions. I aquí tenim un problema realment important. Per què? Perquè estem deixant en pitjor posició el tercer afectat que viu a Catalunya, no? o que s'està relacionant amb l'administració catalana en relació a aquelles persones que poden estar afectades per un procediment gestionat per l'administració general de l'Estat. D'acord? És a dir, la llei catalana, si considerem que és una llei de desenvolupament i que la llei bàsica estatal és un estàndard mínim millorable pels legisladors autonòmics, en aquest punt el legislador català no està millorant la posició del tercer afectat, l'està posant en una posició d'inferioritat. Per tant, aquí tenim un problema. No és tan fàcil com dir nosaltres posem un silenci positiu, nosaltres incloem menys límits en relació al dret d'accés, nosaltres podem només extendre la resolució del procediment 15 dies i no un mes com fa l'Estat. No és tan senzill com fer això. Després, quan entres punt per punt i veus quina és la millor regulació en relació a la persona que veu afectats determinats drets, doncs en aquest supòsit concret, la legislació més protectora és la que li dona 15 dies al tercer afectat perquè pugui plantejar al·legacions. Per tant, és cert que estem contradient el que diu una llei a Catalunya, però jo aplicaria els 15 dies. Això les vostres assessories jurídiques ja us donaran un criteri. Però això, us deia, la llei catalana no s'ha recorregut davant del Tribunal Constitucional, però això no treu que ens trobem qüestions d'inconstitucionalitat plantejades per jutges del contenciós administratiu davant del Tribunal Constitucional. D'acord? Val. Important, en aquest tercer afectat, que li donem tràmit, li obrim un tràmit d'al·legacions, si el sol·licitant ha fet expressos els motius pels quals vol accedir a aquella informació, recordeu que no està obligat, però si ho ha fet, li hem de facilitar el titular de les dades, d'acord? Però no és obligatori facilitar el nom de la persona que vol accedir. I això també ho heu de tenir en compte quan obriu el tràmit d'al·legacions per a les terceres persones afectades. Obrir aquest tràmit, obrir la possibilitat de que es plantegin al·legacions, suspèn el termini per resoldre i notificar, i òbviament, si suspenem, hem de notificar aquesta circumstància al sol·licitant d'accés. D'acord? Qui resol la sol·licitud? Doncs en el cas de l'administració local, el que ens diu la llei és que són els òrgans que determinen les seves normes d'organització pròpies i, en defecte, serà l'alcalde i ens diu que aquesta és una competència delegable. D'acord? En el cas de la Generalitat de Catalunya seran els òrgans superiors jeràrquics dels serveis o unitats que disposin de la informació. I respecte de les altres personificacions del sector públic, se'ns diu que seran els òrgans de direcció o govern o dels òrgans de representació i direcció, sense concretar més, entenent que les seves normes reguladores de les seves estructures internes doncs, ja acabaran de determinar quin és l'òrgan competent en cada cas. D'acord? Quin termini tenim per resoldre el procediment? Doncs la llei ens diu que tenim un mes. Jo sempre pregunto a la gent que tramiteu, un mes és suficient? Depèn de com estigui, depèn del que et demanin, depèn de com estigui conservada la informació, si està en format electrònic doncs serà molt més fàcil, si és fàcilment localitzable o no,
si ja la tenim integrada en un gestor documental, si ja forma part del portal de la transparència, és a dir, depèn de les circumstàncies. Però, de fet, si mirem el dret comparat, el mes és un termini estàndard, tot i que hi ha ordenaments que només deixen una setmana o 15 dies. Amb penalitzacions econòmiques, no hi ha règim de silenci, però amb penalitzacions econòmiques per l'administració que no facilita la informació al ciutadà en el termini establert per la llei. D'acord? Fixeu-vos que, a més, en el cas de la llei catalana se'ns diu que aquest termini d'un mes es pot prorrogar en 15 dies pel volum de la, per causa del volum de la informació sol·licitada o per la complexitat de la sol·licitud. De manera motivada, podeu extendre el termini de resolució i notificació en 15 dies. Però és que la llei estatal el que ens diu és que es pot prorrogar un mes sencer. D'acord? Aquí què hem d'entendre? Que això és una especialitat procedimental que fixa el Parlament de la Generalitat de Catalunya. I com que és una especialitat procedimental que afecta només a com destressats aniran els seus funcionaris, doncs en aquest supòsit hauríem d'aplicar, i a més és més beneficiós pel ciutadà que veurà doncs, més àgilment tramitada la seva sol·licitud, doncs en aquest cas sí que podeu aplicar la previsió de la llei catalana. Fixeu-vos que la llei us esperona sempre a resoldre els procediments, i d'això en parlarem també quan parlem del règim del silenci, us esperona sempre a resoldre els procediments de manera expressa i sempre positiva, és a dir, sempre haureu de tendir a emparar el dret d'accés del sol·licitant, amb algunes excepcions, quan afecta límits, etc. I sempre us obliga a motivar quan hi hagi una denegació del dret d'accés o quan concediu només l'accés parcial a la informació sol·licitada, d'acord? També heu de motivar per què concediu l'accés quan hi ha oposició de tercers, i aquí és on no m'acabava de quadrar la utilització que feia la companya del tràmit d'al·legacions per l'arquitecte que havia firmat el plànol, d'acord? Perquè aquí la llei et diu, de fet, que és que encara si hi ha oposició de tercers, en aquest cas, com que és un límit, t'obliga directament a inadmetre la sol·licitud, d'acord? O a denegar-la, en aquest cas, d'acord? I també heu de motivar perquè faciliteu l'accés amb un format diferent del que us sol·licita la persona interessada. La llei permet que sigui notificada aquesta resolució per via electrònica si s'ha registrat la sol·licitud per aquesta via, és a dir, s'entén que hi ha un consentiment tàcit en l'utilització de mitjans electrònics. I una qüestió important, diu, no cal motivar la resolució si la mera indicació de l'existència de les dades ja pot comportar que s'incorri en un dels límits previstos per al dret d'accés. Imagineu, un supòsit de laboratori, doncs que algú li pregunti, en aquest cas a l'Estat o a una altra administració pública, si s'han realitzat estudis en relació a la utilització d'una determinada substància com a arma química. Doncs en aquest supòsit, la mera indicació de l'existència d'aquest estudi ja pot comprometre la seguretat, d'acord? La seguretat o la defensa. I per tant, aquí ni tan sols heu d'indicar si existeix aquest estudi, simplement doncs, inadmeteu la resolució sense estar obligats a motivar. D'acord? Fixeu-vos que aquí la llei també ens diu que si s'afecten drets de propietat intel·lectual o industrial s'ha d'indicar el titular dels drets, si és una dada coneguda per l'administració, i en aquest supòsit, si apliquem el catàleg de límits, hauríem de no emparar, hauríem de resoldre negativament la sol·licitud de dret d'accés. Quin és el règim del silenci? I aquesta és la mare de totes les contradiccions amb la llei bàsica estatal. D'acord? Hi ha dos tipus de problemes quan el legislador català inclou el règim de silenci positiu a la llei catalana. D'una banda, hi ha problemes competencials, és a dir, hi ha autors, especialistes en la matèria, que ens diuen el fet de que una comunitat autònoma, a través de la seva llei, hagi alterat el sentit del silenci previst en una llei bàsica implica un excés competencial i, per tant, aquesta previsió hauria de ser considerada inconstitucional. Per què? Perquè alterar el règim del silenci el que fa és afectar la naturalesa del dret, d'acord? I per tant aquí no hi ha prou competència per part del legislador autonòmic, d'acord? Fixeu-vos que l'Estat, quan aprova la llei bàsica, utilitza com a paraigües competencial el 149.1, condiciones bàsiques d'igualtat de los ciudadanos con independencia del territorio donde habiten, no? El 149.18, bases del règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú, i aquí bueno, ja sabeu que els autors no s'acaben de posar d'acord fins a on arriba bases i fins a on arriba procediment administratiu comú, però en qualsevol cas, i també se'ns diu no, que s'utilitza el 149.13, bases de la planificació econòmica.
Per tant, hi ha molts autors que diuen les comunitats autònomes no poden disposar del sentit del silenci. En qualsevol cas, el que han d'atendre és el que estigui explicitat amb la llei bàsica estatal. No és una matèria disponible competencialment per les comunitats autònomes. Però més enllà d'aquesta qüestió que jo m'he dedicat a estudiar i si us he de ser franca, encara no he arribat a cap conclusió perquè la doctrina constitucional després de la sentència de l'Estatut d'Autonomia em va deixar totalment sorpresa i per tant, si jo pensava que sabia alguna cosa de distribució competencial i fins a on arribava un títol i on arribava un altre, ara ja no ho sé, d'acord? Aquí quedem al que acabi disposant el Tribunal Constitucional, però més enllà del problema competencial hi ha un problema de practicitat, d'acord? Què suposa per al particular, quina és l'eficàcia, no? Quina és l'eficàcia d'haver inclòs un règim de silenci positiu respecte al particular, respecte al sol·licitant d'accés? Doncs aquí genera un embolic jurídic important. Per què? Imagineu que us registren una sol·licitud de dret d'accés que s'exhaureix al mes per resoldre i el sol·licitant considera que efectivament li ha nascut el dret per silenci positiu. Fixeu-vos que la llei ja ens prevé, ens diu contraleguem, no es podrà considerar adquirit el silenci. Per tant, contraleguem què vol dir? Que si la sol·licitud topa amb un dels límits de la llei bàsica estatal o de la llei catalana, el sol·licitant podrà entendre desestimada la seva sol·licitud. Però és que estem obligant el sol·licitant a ser un jurista expert en la matèria. D'acord? Que el sol·licitant agafarà els límits i dirà, bueno, i jo no considero, per les circumstàncies del cas, que s'afecti cap d'aquests límits. I ara què? Ell continua considerant que té dret a accedir a la informació pública i ens presenta una reclamació de que li posem a disposició en el termini d'un mes que ens permet la llei, doncs, que li posem en un mes a disposició, perquè a més el sentit del silenci us vincula. Vosaltres no podeu, se suposa, ja sé que de vegades es fa, però se suposa que no podeu resoldre extemporàniament modificant el sentit del silenci. D'acord? En fi. I llavors què? Passat el mes per posar a disposició la informació al sol·licitant, l'administració pública no ha facilitat aquesta informació. Què li queda al sol·licitant? Doncs el mateix que si tingués silenci negatiu. O se'n va a la comissió de reclamació, a la comissió de garantia del dret d'accés i interposa una reclamació, o se'n va en dos mesos al contenciós administratiu i reclama, imagino jo, no sé, una inactivitat de l'administració pública per via de l'article 29, per exemple. Però en qualsevol cas, l'única via que li queda és la via de la reclamació o del litigi. Per tant, hem millorat realment quina és l'efectivitat, a part d'esperonar-vos a vosaltres, a part de que la llei té aquesta voluntat de canviar això, que no resolguin en temps i en forma els procediments administratius. Doncs a part d'això, respecte a la persona interessada en el procediment, què li millora? És veritat que en relació amb alguna persona que estigui en una situació idèntica on regeixi un silenci negatiu, sí que ha pujat un grau, no? Perquè se suposa que se li ha reconegut, però en realitat li estàs complicant més la vida que no pas facilitant-li. Per tant, a part de la discussió competencial, tenim la qüestió de l'efectivitat d'aquesta previsió, d'acord? A mi jo dic, bueno, en realitat que li hem millorat la vida al ciutadà amb aquesta previsió? Sí, som de cara a la galeria, som més transparents que l'Administració General de l'Estat, que ja ha interposat, que ja ha imposat el silenci negatiu. És cert que ens alineem, no?, amb les corrents que venen d'Europa, que ens obliguen a desterrar els silencis negatius, és veritat, no?, que només es poden imposar quan hi ha qüestions d'interès general, però bueno, aquí realment l'efectivitat de la mesura és poca, d'acord? Finalment, passant a un altre tema en relació a la sol·licitud d'accés, penseu que el sol·licitant que demana la informació té dret a accedir-hi, si finalment així ho determineu, però no té dret a que li sigui facilitada en un determinat format, no té dret al format. Vosaltres podeu modificar motivadament el format d'accés a aquesta informació, d'acord? Per causes justificades, ho veurem ara. Fixeu-vos que per posar a disposició la informació, una vegada heu resolt el procediment, li heu dit, sí, té dret a accedir. Doncs des d'aquest moment, fins a que efectivament li faciliteu la informació, a la llei estatal se us deixen 10 dies. A la llei catalana se us permeten fins a 30 dies, a un mes, per posar a disposició la informació. I aquí tornem a veure amb quina posició queda més garantit el dret del ciutadà, aplicant la llei bàsica estatal o aplicant la norma catalana. Això és una especificitat de procediment administratiu. Quan esteu d'alguna manera
posant en una situació menys avantatjosa a un ciutadà que es relaciona amb l'administració de la Generalitat de Catalunya o dels ens locals que se relaciona amb l'administració general de l'Estat. Aquí tornem a tenir una contradicció entre les dues normes. Fixeu-vos que podreu facilitar aquesta informació en els terminis previstos, 10 dies o 30 dies, a veure quin és el criteri de l'assessoria jurídica o del gabinet jurídic que us obliguin a utilitzar, d'acord? Si no hi ha oposició de tercers, li podeu remetre la notificació, es pot substituir per una remissió directa de la informació o per una indicació d'on està consignada aquella informació perquè hi pugui accedir, però si hi ha oposició de tercers, dels tercers que tenien al·legacions en el procediment, en el tràmit aquell de 15 o 10 dies, en aquest supòsit només es podrà facilitar l'accés quan hagi transcorregut el termini perquè aquest tercer hagi interposat o pugui interposar el recurs contenciós administratiu, per tant, 2 mesos. I si demana mesures cautelars, ja sabeu que la interposició de recursos no implica la suspensió dels efectes de l'acte, però si ha demanat mesures cautelars de suspensió de l'eficàcia de l'acte, en aquest supòsit no podreu donar accés estant pendents d'aquestes mesures cautelars de resolució. És a dir, un cop el jutge s'hagi pronunciat sobre si les atorga o no les atorga, només en aquest supòsit podríeu donar accés. D'acord? Com formalitzarem l'accés? Doncs, com deia, no hi ha un dret a que el sol·licitant obtingui la informació en un determinat format, sinó que el podreu alterar doncs, quan hi ha una alternativa més econòmica. Si aquesta informació ja ha estat difosa o publicada en un format, doncs, li podreu indicar que efectivament el format que utilitzareu és el que ja s'ha emprat. Si és més raonable utilitzar un altre format, també haureu de... m'està sonant el mòbil, perdoneu. Si és raonable i de manera justificada li haureu de facilitar la informació en un altre format. Si el format en què us demana la informació pot comportar la pèrdua de l'original, això també aquí els gestors documentals i els enginyers en informàtica o els tècnics en informàtica ens podran dir quan es donen aquests supòsits, d'acord? Si tècnicament no és possible fer una còpia en el format sol·licitat, també es podrà alterar el format sol·licitat, o si el format que ens demana pot estar afectat per propietat intel·lectual, doncs en aquest cas també podrem dir-li, miri, doncs aquest software no el puc utilitzar, utilitzaré un altre que no estigui afectat per aquesta causa. Finalment, una qüestió important, quan resolem sol·licituds individuals en exercici del dret d'accés és que el procediment és gratuït sense perjudici de que podem repercutir en el sol·licitant el cost, simplement el cost de les còpies, de l'operació de realitzar les còpies d'acord amb l'article 37.2. I fins aquí aquestes reflexions en relació als aspectes essencials de la llei, és la una en punt i tenim un quart d'hora per preguntes, per reflexions, per comentar casos específic. Si us puc ajudar, com sabeu, la llei és una llei complexa, ho haureu vist al llarg del matí, que està subjecta a múltiples interpretacions, és una llei nova, mancada encara d'una doctrina que s'hagi dedicat a estudiar-la i a comentar-la i fins i tot doncs, en vies de reclamació o en recursos contenciosos acabarem de veure quin és l'abast de moltes d'aquestes previsions, però en qualsevol cas quedo, com us deia, a la vostra disposició en els minuts que resten. Moltes gràcies. Ai, perdoneu, si encara tenia... Clar, si m'he deixat... Jo m'he deixat aquí la meitat de l'exposició, perdoneu. Bueno, no, queden 2 punts, bàsicament. Però com que... Ui, sí que liquidava jo la sessió tan ràpidament, perquè en altres llocs acabo aquí i m'havia deixat 2 punts. En relació a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, aquí la llei té un error bàsic. La llei bàsica estatal ens diu... La reclamación contra las resoluciones de los procedimientos en ejercicio del derecho de acceso a la información pública ponen fin a la vía administrativa, ¿d'acord? Y esas reclamaciones sustituyen a los recursos administrativos ordinarios. ¿Qué ha fet el legislador català? El legislador català no ha respectat aquesta previsió. D'una banda, perquè diu que hi ha 2 fins a la vía administrativa. Un, que és la resolució del procediment d'exercici del dret d'accés, i un altre fi a la vía administrativa és la resolució de la reclamació per part de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. Hi ha 2 fins a la via administrativa. Per tant, aquí hi ha una errada de disseny del procediment administratiu i de desconeixement de la llei bàsica de procediment importantíssima. Això d'una banda. D'acord? D'una altra banda, la llei tampoc deixa clar si podem interposar el recurs potestatiu de reposició a la vegada que plantegem una reclamació davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. Un altre error.
perquè mentre una està pendent, se suposa que no podem utilitzar l'altra via de recurs en via administrativa. D'acord? I òbviament, el jutge no té per què saber que està plantejat una reclamació davant de la comissió, davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, amb la qual cosa el lletrat de la Generalitat, quan se li remeti no la, perquè se li doni termini per contestar a la demanda, doncs haurà de dir ja pendent una reclamació, però això tampoc està resolta la llei. D'acord? Fixeu-vos que la llei crea un òrgan de tutela, que és aquesta Comissió de Garantia del Dret d'Accés. Potser alguns de vosaltres ja heu vist el projecte de reglament de regulació dels seus aspectes essencials. Ens diu la llei que estarà configurada per de 3 a 5 membres. En el primer nomenament han estat aprovats 5 membres. Tots seran els càrrecs. La nominació la fa el Parlament, però el nomenament formal es farà a través d'un decret del govern. Està adscrita al departament competent, que serà el qui li dotarà de mitjans personals i materials. Fixeu-vos que és un òrgan però no té personalitat jurídica, a diferència del Consejo de la Transparència, que és una administració independent. A Catalunya no hem creat un nou ens, diríem, però sí que hem creat un òrgan sense personalitat jurídica. Els 5 membres són experts de reconegut prestigi amb 10 anys, com a mínim, d'experiència, escollits entre juristes o documentalistes o gestors documentals. Aquí ja sabeu, no repetirem la polèmica que hi ha hagut entre si només, perquè els que hi ha ara només són juristes, no hi ha cap expert en arxivística o en gestió documental, i és allò d'interpretar nomenats entre experts juristes, i si aquesta I és I vol dir que necessàriament s'han de combinar els dos perfils, o només un. D'acord? Els membres tindran dedicació exclusiva i se'ls apliquen totes les normes d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions públiques. El termini per poder reclamar davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés és un termini d'un mes des de la notificació de la resolució, o des de que es produeix el silenci, o des de que es notifica la desestimació del recurs de reposició. Clar, perquè la Comissió de Garantia, com que no hem substituït el recurs de reposició per la seva reclamació, doncs tenim resolució del procediment en via administrativa, que posa fi a la via administrativa, recurs potestatiu, després del recurs potestatiu, podem, si volem, potestativament reclamar davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, i després de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés podrem recórrer en 2 mesos davant del contenciós administratiu. Per tant, jo crec que és un despropòsit, ja sabem que volem tutelar i donar totes les vies possibles per emparar el dret d'accés, però al meu punt de vista, encara que siguin potestatius o reposició o reclamació o contenciós administratiu, finalment el que jo crec que farà molta gent és anar-me'n directament als tribunals i deixar l'embolic de la via administrativa per una altra qüestió. D'acord? Fixeu-vos que davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, si hi ha oposició de tercers en via administrativa, aquells que en el termini de 10 o 15 dies han plantejat al·legacions, se'ls ha de donar participació en el procediment. D'acord? Si hi ha una denegació produïda perquè s'afecta la protecció de dades personals, cal un informe preceptiu de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, i se li donen 15 dies perquè el pugui evacuar, i si calen altres informes, d'acord, també s'hauran de demanar. El termini per resoldre per part de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés és de 2 mesos i es pot allargar fins a 15 dies, perquè seran aquests 15 dies de suspensió del procediment quan demaneu l'informe preceptiu. D'acord? Fixeu-vos, i aquesta és una novetat de la llei que també dona alguns problemes, que els parlamentaris van incloure que la reclamació es pot resoldre per un procediment semblant a un recurs ordinari, o bé que es pot resoldre la reclamació per via d'una mediació. Mediació en dret públic amb totes les, diríem, complicacions que això porta. D'una banda, perquè se'ns diu que la persona que portarà el procediment de mediació ha d'estar formada en mediació, però fins a on jo sé, només hi ha mediació en l'àmbit laboral, familiar, d'empresa, però no hi ha programes de formació específics per a mediadors en l'àmbit del dret públic. Amb la qual cosa, aquí tenim un altre problema. D'acord? Fixeu-vos que si la mediació es pot imposar a l'administració pública si la part privada ho accepta. D'acord? Per tant, s'imposa el procediment de mediació si una de les parts, que no sigui l'administració, la proposa. Obrir el procediment de mediació en la Comissió de Garantia del Dret d'Accés suspèn el termini per resoldre la reclamació per la via ordinària. D'acord? Si en el termini d'un mes no hem arribat a un acord de mediació, les dues parts no s'han posat d'acord, aquí el mediador el que ha de fer és tancar el procediment de mediació perquè es pugui obrir el procediment ordinari.
Si hi ha mediació i s'arriba a un acord, aquest acord ha de ser aprovat per les dues parts i pels tercers que resultin afectats i és d'obligat compliment i, òbviament, com a tot acord de mediació, no és recurrible. D'acord? Però la reclamació per via ordinària sí i el procediment de mediació no. Se suposa que aquí hi ha imperatiu legal, no? I que si s'ha denegat l'accés és perquè ja s'ha fet l'operació de ponderació. Com pot ser l'administració? Perdó?